que feia, que ja que diuen que no els agrada. No, si que feia que li agrada. Hi havia molt bon rotllo entre, a dintre de la fàbrica, els ambients dels encarregats i tot això. Sí, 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 normalment sí. No sé, perquè ho he sentit a més, vull dir que jo tinc gent, mira, m'ha estrenat dissabte un, i, però, vull dir, gent que han treballat amb ella, que els conec, que han treballat amb ella. Uh-huh. Juanito de la màquina, vaig trobar a dissabte Juanito de la màquina de parar. Ah, sí? Eh? Això és el que treballava ara mateix amb el Juanito, amb Miquel. Però hi ha molta gent la que està dient, ni, ui, que està a la màquina amb ella, hi ha una tal Maria del Ferrodons és morta, una seva cosina és morta, vull dir que hi ha molta gent que són morts d'aquestes d'allòs.